soc Joan Cascant, soc de Muro, que em dedico a l'agricultura. Tota la vida m'ha dedicat, com la majoria de persones de la nostra comarca, que tenim un trosset, però pareix que fa un poc de reparo dir que és llaurador. I faig un vi que pretén que parli de la terra en la que visc i que quan la gent el prenga, tant ací com en altres llocs, facin un viatge cap a aquest lloc meravellós. Fa vora de 9 anys que em dedico a fer vi. En aquest moment, en el celler del Minifundi, elabora un vermut que té vocació de ser recuperació dels antics vermuts que abans es feien en herbes en una gran part d'ací, del nostre entorn, de la Mariola, del Benicadell. El vermut es diu Ferrer perquè el meu sogre era el Ferrer de Beniarrés. A més del Ferrer faig 2 vins, 3 vins. Un es diu Sénia, perquè a Muro on visc és la Sénia de Muro. És un vi de garnatxa tintorera que faig en vinyes en Alcocer de Planes, el qual també té una versió blanca, Sénia blanc, que és este que tinc a les mans, que es fa de malvasí. I després hi ha un altre vi que es diu Cavall de Foc, un vi més potent, de Sirà. Es pot comprar en Cocentaina, es pot comprar en Muro, es pot comprar en Beniarrés, es pot comprar en Alcoi i en els portals web, el Alcoià Comtat i la meva pròpia web,